Hola, sóc el Roc Massaguer, conegut a internet com a Outconsumer, i la relació que tinc amb els videojocs és molt intensa i jugo cada dia. A més, m'agrada parlar-ne, m'agrada consumir-los, òbviament, i m'agrada també reflexionar-los o utilitzar-los com a part de l'educació dels meus fills perquè a ells també els hi agraden molt. Per tant, la paraula seria una relació molt intensa. Els videojocs em van començar a agradar quan van començar a comercialitzar-se. Jo recordo que el 87, el 88, quan jo tenia 10 anys, va arribar a casa el primer ordinador i els primers videojocs que anaven amb caset, i des de llavors he anat tenint més o menys proximitat als videojocs, però sempre han estat presents a la meva vida. Tinc moltíssimes anècdotes. De fet, els últims 13 anys de la meva vida laboral i també personal han estat marcat pels videojocs. Potser el que em fa més il·lusió és que l'NBA 2K20 em van escanejar la cara igual que ho fan amb els jugadors de l'NBA a Los Angeles, i em van introduir dins del joc, i per tant jo podia jugar al joc amb un personatge que tenia literalment la meva cara, i potser és el moment que recordo amb més emoció relacionat amb els videojocs, però són moltíssims, com dic, tant experiències personals com a través dels meus fills. Els videojocs no només són cultura, per descomptadíssim, són art i són una plataforma més. Igual que parlem de cinema, de literatura, d'escultura, de pintura, els videojocs són un producte cultural que té una especificitat molt interessant, que és la interactivitat, i que, per tant, permet explicar coses d'una forma que cap altre producte cultural pot fer. El seu impacte en la cultura és innegable, i les seves qualitats artístiques i culturals jo crec que a aquestes alçades també ho són. Els videojocs poden aportar molts beneficis, a la meva opinió, de molts tipus. Per començar, et poden entretenir i divertir, que només això ja seria suficient, però a més també poden ajudar a aprendre, en alguns casos, et poden ajudar a certa disciplina o fins i tot adaptar algunes coses de la teva vida a través dels videojocs, perquè no deixen de ser una forma de jugar, igual que ho és l'esport, una certa simulació de la vida amb menys risc, i per tant en aquest sentit també ens poden ajudar a millorar, i després evidentment són un element social, de cohesió, de conèixer gent amb interessos similars, d'expressió artística. Crec que els beneficis són molt grans. Evidentment també hi ha riscos i se n'han de parlar, però crec que els beneficis són innegables.